Sí, t'integres i tens moltes ganes d'estar aquí, compartir i moltes vegades podries al millor estar a casa i et ve de gust participar, no? En tot el que pots, perquè al capdavall, quan estàs a fora sembla com un món a part, però te'n dones compte que tots som persones i estem aquí convivint. I no és un micromón tampoc, és un món integrat. Però és veritat que costa de fer aquest pas i conèixer-lo perquè fa com por, no? Procuro implicar-me en tot el que es fa. Si puc col·laborar, m'agrada col·laborar. I no és que faci res especial, la veritat és que no faig res especial. A lo millor doncs ajudo a trastejar cadires. La resta de coses les faig perquè les disfruto jo també. Ho he de confessar, m'agradaria fer més, la veritat. Et venen moltes ganes de fer més, però també he de dir que aquí està tot d'una manera no sé com dir-ho, tan prevista i tan ben prevista, que és difícil trobar quelcom amb el que puguis aportar. Quan venen persones de fora de voluntariat, i sobretot nois joves, i així que els veus participar i que els veus amb carinyo, jo crec que és molt, molt bo. No tan sols és bo pels que estem, diguéssim, aquí, no? Sinó també per ells. Que perden la por en aquest món així tancat. I des de dintre s'aprecia moltíssim, també. Perquè és això, doncs, veus cares noves, gent nova. Dintre de la meva experiència no he conegut encara ningú que no hagi vingut aquí i hagi sortit reforçat. I això, perdent la por, vivint el moment, es pot ser feliç. Estant aquí al costat de la persona, però sobretot també amb moltes altres persones, no, que no estàs sol, pots viure una vida també molt feliç. No necessàriament has de sortir al carrer i anar a teatre o al cine, o si saps disfrutar, diguem, d'aquests moments que són molt humans, són molt íntims i que són difícils de trobar fora amb tanta distracció i tant de soroll, no? Això és la part que potser jo personalment, íntimament, he apreciat més d'aquí.